Hola a tots, què tal, com esteu? És estrany fer el típic vídeo amb 2 dies seguits, però bueno, ha tocat així. Ahir havíem de parlar, òbviament, del tema Dani Olmo, avui hem de parlar de que el Barça acaba de guanyar el seu partit al camp del Barbastro 0-4 i està classificat per la següent ronda de la Copa del Rei. És l'habitual, l'estic despentinat i la meva, el meu ego demana pentinar-me. És important, no? És el meu canal, són les meves coses. Jo ja sé que el rotllo a xarxes a l'esport en plan, com més deixat vagis, té un punt més de natural i més de tal i que sembla que potser mola més, però jo necessito que se'm vegi espectacularment bé la majoria d'estona possible. El Barça ha guanyat 4-0, el Barça ha estat molt superior al Barbastro, un partit que el que pot passar en aquest tipus de partit és que tu no igualis la intensitat del rival i el partit es converteixi en una anada i tornada de duels, de pilotes amunt, de pilotes dividides, de pilotes que costi de guanyar, que costi posar-li ritme, però tot el contrari. Em sembla que el Barça sortia amb una actitud boníssima, amb una predisposició a que el partit no es compliqués, a tenir molt el control perquè no volia que el partit fos una anada i tornada i que li convenia tenir la pilota, a part pel perfil de jugador que tenia havia de fer-ho, no tenia 1 contra 1 per fora, no tenia jugadors que superessin línies amb qualitat i amb l'1 contra 1, per tant havia d'intentar que la pilota circulés ràpid, intentar atacar els espais amb la profunditat per dintre, ells han jugat amb 5 defenses pràcticament, perquè en 3 centrals i 2 carrilers, buscar aquest espai, aquest interval entre el central i el lateral, i darrere dels pivots del Barbastro, i crec que el Barça ho va fer molt bé. I és que no li puc demanar res més al Barça, un partit com avui. No se li pot demanar absolutament res. Que tingui aquesta intensitat, que tingui aquesta actitud i que després tingui les nocions clares del que vol. Que la pilota volti ràpid i atacar els espais que puguin deixar-te. Després, òbviament, el partit el guanyes a pilota aturada perquè l'altre equip, el Barbastro, és un equip que en aquests duels és on es pot notar la diferència que hi ha, no? Sobretot física. No? Jo ho he notat molt, aquest any molt més que l'any passat, és a dir, l'any passat va haver el mateix partit, el Barbastro-Barça, el mateix estadi, el mateix camp, i a mi no em va donar la sensació que el Barça fos tan exuberant físicament, i avui el Barça sí que m'ha semblat exuberant físicament, m'ho ha semblat. Tant els duels d'Araujo, és veritat que Araujo ja és un jugador que predomina molt en el físic, les pilotes aèries, Pablo Torre té un guà per picar la pilota amb la cama dreta, és un escàndol Pablo Torre, que crec que hauria jugat. Crec que Pablo Torre no molesta ningú en aquesta plantilla. Crec. Una plantilla curta com aquesta, tenint una figura com Pablo Torre que et pot donar minuts de qualitat, òbviament, segurament no està per ser titular del Barça en partits grossos, en partits contra rivals importants, però en partits com els d'avui o en partits contra rivals de mitja taula baixa pot jugar perfectament Pablo Torre. Pablo Torre té qualitat, Pablo Torre t'ajuda molt a pilota aturada, Pablo Torre perd poques pilotes, Pablo Torre et dona un nivell que és molt acceptable pel que vol el Barça, sobretot si tens una plantilla com la que té el Barça ara, sumar peces és important, i Pablo Torre ho té. Val? Què més? Doncs res, és que poca cosa us puc parlar, és a dir, Ansu Fati sembla un puto jugador, Lewandowski, sí, dintre l'àrea perfecta, però fora l'àrea li continua costant. De lo milloret Pablo Torre, de lo milloret la primera part de Pedri, de lo milloret també els minuts de Gavi a la segona part, que m'han agradat força a nivell d'intensitat, i després que ha debutat un xaval, Toni Fernández, que ha debutat amb 16 anys, un altre xaval, un altre jove del qual parlen molt bé, és d'aquests cosins, que és Guille Fernández, Toni Fernández, doncs ha debutat avui Toni Fernández amb el primer equip, amb uns minuts, sí, amb qualitat, ha fet un parell de passades, ha fet un parell de controls interessants, és un jugador que se li veu qualitat, el que passa que el partit estava absolutament trencat contra un equip de primera, segona ref, em sembla que segona ref, que anava perdent 4-0, per tant tampoc ens podem flipar ara i avaluar el nano com si hagués fet un escàndol de partit. No, ha fet les coses que ha de fer un jugador que juga al Barça, que se li pressuposa qualitat, però insisteixo, molt bona actitud del Barça, molt bona actitud del Barça. I fora d'aquí, del partit estrictament podem parlar de Szczęsny, que ha debutat. Szczęsny, no sé com, la gent li diu de formes rares, Szczęsny, és com li he dit jo tota la santa puta vida quan ha jugat a la Juve o a tot l'Arsenal o a tots els llocs que ha jugat. Ha debutat, bé, ha tingut ara l'última jugada amb Gerard Martín, que no s'han acabat d'entendre, la pilota li ha passat per sota les cames i l'ha hagut de treure Covarsí sota pals, però fora d'això, les accions que ha tingut, doncs, és que no li han xutat a porteria, no ha hagut de fer cap aturada, tot ha estat sortides i, imposar-se una mica i prou. Vull dir, l'haurem d'avaluar si té continuïtat, si el partit contra l'Athletic Bilbao juga ell, jo crec que no, que jugarà Iñaki Peña, però si el tornem a veure i si li rematen a porteria, veure la gestió que em fa de tot plegat. Jo el partit d'avui no m'atreveixo a donar-li una nota a Szczęsny. M'estic quedant afònic.
Això vol dir que m'estic posant malalt. No fa gràcia. No us rieu d'una persona que us està confessant que s'està posant malalt. Potser són 2 vídeos seguits, potser no puc fer 2 vídeos seguits, potser YouTube, potser el meu cos m'està dient para de fer 2 vídeos seguits, no pots posar-te tanta pressió de fer 2 vídeos en 2 dies seguits. Potser és això. Següent compromís ja Supercopa, que marxaven avui mateix o demà al matí a Lleida, on es juga aquesta fantàstica Supercopa d'Espanya que es juga a Aràbia Saudí, que és una cosa que tothom hem acceptat i hem atribuït com a normal i em sembla una puta borrada. Semblava que era una cosa per un any o 2 i ara resulta que és així i és inamovible i cada any hauràs d'anar a Aràbia Saudí a jugar una Supercopa, escandalós, amb semifinal i final, bueno, és igual. El Barça juga a semifinal contra l'Atlètic Club de Bilbao i res, i després d'aquest partit veurem, el Barça torna a competir a la Lliga el dia 18, per tant podem estar a una setmana d'un Barça-Madrid. Si el Madrid guanya la seva eliminatòria contra l'Atlètic de Madrid, podem estar una setmana, 10 dies de... No, jugaran diumenge que ve, crec, la final. Estaríem parlant estem quasi a una setmana d'un possible Barça-Madrid si el Barça elimina l'Atlètic Club de Bilbao i si el Madrid elimina l'Atlètic de Madrid. Seria la final normal, no? Diríem, l'Atlètic de Madrid arriba molt fort i és una semifinal bastant igual, l'Atlètic Club de Bilbao també. Per tant, són a priori 2 partits interessants la setmana que ve i partits macos de veure. Ara, cal que juguin a Aràbia, cal que fem tota aquesta pantomima? Potser no cal. Però bueno, veurem. Ara parlarem del tema Dani Olmo, que tot va enfocat cap al que us vaig dir ahir. Jo no volia dir-ho, jo ara no vull venir aquí a les 9 de la nit del dia 4 de gener de 2025 a treure pit d'un vídeo que vaig fer ahir dia 4. No vull, però la cosa va encaminada cap al que us vaig dir ahir. Hi haurà cautelar i Dani Olmo i Pau Víctor amb bastanta seguretat podran jugar els propers compromisos del Barça. No sé si la semifinal del dimecres contra l'Atlètic Bilbao, juguen dimecres, no? Ara ho miraré. Però sí que crec que acabaran jugant i que acabaran tenint la cautelar, perquè no s'aguanta per enlloc que està fent la Lliga. La Lliga i la Federació van tirar-se al tanto de ser massa durs amb el Barça perquè tenen la pressió d'altres equips darrere. I ara no s'atreveixen a fer marxa enrere i a dir que s'han equivocat i que el Barça té tot el dret a inscriure Dani Olmo i Pau Víctor. I com no s'atreveixen a fer això perquè els altres equips, Sevilla, Atlètic de Madrid, Atlètic Bilbao, Real Madrid, que són autèntics buitres que estan allà esperant, com no s'atreveixen a acceptar aquesta inscripció perquè després aquests equips se'ls hi tiraran a sobre i no sabran com argumentar-ho perquè són imbècils i ells mateixos han fotut un tret al peu, ara es fan els dignes i els durs i diuen no, vés-te'n per la justícia ordinària i la justícia ordinària que tothom vi. Quan l'article demostra clarament que l'article que la federació fa servir per excusar-se i no inscriure Dani Olmo i Pau Víctor no és aquest cas, no és el cas concret de Pau Víctor i Dani Olmo, perquè l'article parla de que el club voluntàriament doni de baixa aquests jugadors i després no els pot donar d'alta. Però és que el club no ha donat de baixa aquests jugadors. El club, el Barça, no ha donat de baixa Dani Olmo i Pau Víctor, no els ha donat de baixa, els ha donat de baixa la Lliga i la Federació per una causa externa. Per tant, si el Barça, insisteixo, demostra, com ja vaig dir ahir, que el procés està dintre, i sembla que sí, perquè ara mateix el Barça està entrat en l'1-1 i sembla que el contracte de Nike i els diners de les llotges VIP va arribar a l'hora i que només faltava que arribés la panoja, doncs segurament hi haurà una cautelar, perquè és que l'article no s'aguanta per enlloc. Vale? Esperarem això, és una puta vergonya. El Barça hauria de denunciar per danys i prejudicis, això. El Barça hauria de denunciar per danys i prejudicis perquè aquest partit, per exemple, el podien haver jugat. El partit de dimecres veurem si arriben, és que potser no hi arriben. Ell sí que Hansi Flick se'ls emporta, òbviament, a Aràbia i que segueixen en dinàmica i entrenant com si poguessin jugar, perquè, sobretot Dani Olmo, perquè és la lògica, no? És a dir, en el moment que hi arribi la cautelar, Dani Olmo automàticament pot jugar el partit, per tant, és interessant que estigui en dinàmica d'entrenament i que no es quedi aquí a Barcelona, perquè seria ja el prejudici enorme, no? Però el Barça... El Barça hauria de, un cop si s'accepta aquesta cautelària i s'acaba donant la raó al Barça, el Barça ha d'anar a carallar-se contra tothom aquí. Per mi ha d'anar a carallar-se contra tot Cristo i a fotre hòsties una puta vegada. I agafar els periodistes que fa dies que disparen merda i que no estan informant i que casualment avui ningú està parlant d'aquests articles de la federació i d'aquesta reglamentació que la federació s'està passant per forro, ningú està traient aquests articles als mitjans habituals i no parlo de l'AS i no parlo del Marca, estic parlant de RAC1, estic parlant d'Esport 3, estic parlant de l'Esport i estic parlant del Mundo Deportivo. I sobretot estic parlant de l'Ara. Ningú està apareixent amb aquests articles a dir que la federació no té ni puta idea del que està fent. O que sí que té idea i que està prevaricant. Ningú està sortint a dir això. I és una puta vergonya. Però bueno, no...
no és cap vergonya, forma part d'una campanya. Ells veuen que si no és ara que es carreguen a la porta, difícilment ho podran fer en un futur, si el Barça treu cap. Ells veuen això com una oportunitat i ho veuen i ho viuen d'aquesta manera i ho intentaran per tots els mitjans. De fet, avui m'ha bloquejat una abraçada des d'aquí a Joan Cloquell, il·lustre tuitaire que és partidari de la candidatura de Víctor Font, que no passa res, que no passa res. A mi Víctor Font no em cau malament. Crec que la porta és millor, però Víctor Font a mi no em cau malament. Però bueno, m'ha bloquejat perquè li he dit ells se n'han fotut una mica de mi, dient-me que és que tu que ets un creador de contingut, no sé què, no sé quant, com faltar-me una miqueta de respecte. Jo no sé ni què és ell, ja que es dedica, suposo que és periodista, jo què sé, ni puta idea. No m'he parat a mirar el seu perfil, ell suposo que sí que ho ha fet amb el meu, des d'aquí si estàs mirant aquest vídeo abraçada, i li he dit que no passa res, que quan hi hagin eleccions potser ja guanyen els seus, i s'ha enfadat perquè li he dit els seus, perquè ell entén que ell no forma part de cap partidisme, sinó que ell forma part del Barça, que és un col·lectiu, que no sé què, no sé què. Treu-te les caretes i no us feu els dignes. Tots sabem de quin peu calça cada un i de quin sector és cada un. I això no treu que jo ahir vaig criticar la Junta a la Porta i critico que hi hagi coses que es fan a destemps i que hi hagi coses que s'exprimeix massa i que hi hagi coses, notícies opaques i que falti un punt d'informació. I vaig criticar que ahir es deixés sortir Hansi Flick a roda de premsa sol i critico que el Barça vagi a última hora a fer les inscripcions i critico tot això i no hi ha cap problema. Ara bé, d'aquí a creure de veritat que hi ha una alternativa real a Joan Laporta que ho faria millor, parlem-ne. Si algú la té, que l'escrigui. Si algú la té, que la digui. I sobretot, no que digui un nom i ja està, sinó que diguin què proposa aquella persona. Què proposa aquella persona? Perquè després ens trobem que tothom és economista i tothom és director financer i tothom és candidat a la presidència del Barça des de Twitter. Tothom ho és. I des dels mitjans. Tothom ho és. I tothom sap un tou de reglamentació jurídica i financera. Després no sabem treure un article que la Federació Espanyola s'està patant perquè li dona la santa gana. Això no ho sabem fer, perquè a veure si se'ns caurà el relat de pagar tot el dia a la porta, com fa Pérez de Rozas. Enrique Pérez de Rozas és una cosa escarosa el que fa, És una cosa escarosa el que fa, de veritat. En fi, és igual. Un dia podria fer un vídeo un dia faré un organigrama. Un organigrama amb tots els noms que em aneu posant a comentaris, faré preguntes i respostes i dirien aquest és d'allà, aquest sembla que juga a ser l'aportista però realment el que vol fer és tal, aquest està netejant-se la imatge, aquest, hòstia, el diari ara anava molt bé fins que, tal. Un dia en parlem, un dia en fem l'organigrama, fem un arbre i crec que tothom hem de ser conscients ja d'una vegada de per què es diuen segons quines coses, per què s'escriuen segons quines coses i per què es fan segons quins editorials. I tenir el sentit crític de saber, hòstia, és que si aquest està dient això, realment el que passa és que tal. Bueno, tots crec que és una educació bàsica blaugrana que crec que tots hauríem de tenir. Jo no me n'amago del que soc, Jo soc pro Laporta, l'he criticat i el criticaré si s'equivoca. I segurament en aquest cas, ells mateixos i jo mateix reconec que han fet coses malament. Ho reconec i ho reconeixen ells, val? Que al final sembla que jo formi part d'una candidatura, no formi part del lloc. Però si algú té una alternativa millor que Joan Laporta, que la digui i en discutim. Parlem si hi ha alguna alternativa millor que Joan Laporta per dirigir el Barça. Parlem-ne si hi ha algú més valent, parlem-ne si hi ha algú que faria coses diferents, parlem-ne de quines coses són aquestes coses que farien diferents i si són millors de les que ha fet Joan Laporta o no. Parlem-ne. I no et vengueu la burra de que el Barça s'hauria d'haver quedat 5 anys sense competir. Perquè la que porti 2 partits seguits perdent el Barça, demaneu caps aquí. Quedeu molt de flipats. És que el Barça potser hauria d'haver estat 5 anys admetent que no pot competir i tal, i no hipotecar-se tant i no sé què. El Barça palma 3 partits seguits de Lliga fotent el pena i esteu demanant solucions i que s'enderroqui l'estadi. Ho esteu demanant a crits. Foteu el ridícul. De tots plegats, tinguem un debat sincer. Quina és l'alternativa real a Joan Laporta? Jo la vull saber. Si algú la té, que me la digui. I que em digui què proposa, també. I que em digui si hagués aconseguit un contracte millor que el de Nike. Que m'ho digui. Que em digui si hagués aconseguit tornar a la norma de l'1-1. Que em digui si tot això que he dit ho hagués aconseguit amb un equip que competeix. Que m'ho digui, que m'ho expliqui. I quan m'ho expliqueu, doncs si teniu raó us la donaré. I diré, doncs mira, sí que sembla un bon candidat. A mi Víctor Font no em sembla un mal candidat. I jo quan va començar l'anterior... Perdó que tinc soroll aquí fora. Les anteriors eleccions i va començar la campanya, jo reconec que la candidatura de Víctor Font feia patxoca, amb Antoni Bassas, amb persones que més o menys tenen un cert recorregut i que els hi podies entendre un sentit de barcelonisme orientat cap al que a mi m'agrada
sentir-me representar com a barcelonisme, és a dir, curifista, desacomplexat, etc, amb una sèrie de discurs, amb una manera i uns valors i una manera de veure el club, etc. Tot això ho tenia la candidatura de Víctor Font. Després, quan jo vaig veure el candidat i com s'explicava, em vaig fer una miqueta enrere i vaig veure la candidatura de Laporta era, bueno, la millor i l'únic camí possible per salvar el club. I de moment, doncs el temps em dona la raó, perquè alguns us encantaria que el Barça avui l'haguessin eliminat de Copa i que demà Dani Olmo i Pau Víctor estiguessin fora del Barça. És a dir, que Dani Olmo estigués cedit a no sé on i que Pau Víctor l'haguéssim hagut de vendre. O al revés. Estaríeu encantats, us encantaria, perquè podríeu demanar caps. Però de moment em dona la sensació que dimarts no podreu demanar caps a ningú. Em dona la sensació. Val? I això no treu que no s'exigeixin responsabilitat i que no s'exigeixi més transparència en tot el que està passant. I s'ha d'exigir al president Joan Laporta que surti, faci una roda de premsa i expliqui tot com ha anat. I estic convençut que ho farà. I que quan ho faci hi haurà una roda de premsa de 4 o 5 hores on li podeu preguntar el que us dongui la gana. A veure si hi ha algun altre candidat que fa una roda de premsa de 4 o 5 hores i que li deixa preguntar tot el que li dongui la gana. A veure si hi ha algun president del futbol espanyol que fa això. A veure si el trobeu, també. Val? En fi, a vegades us oblida molt que aquest senyor Joan Laporta està a la presidència del Barça després de que l'hagin intentat arruïnar la vida. Després de que una junta, que va ser la junta de Sandro Rossell i Bartomeu, l'intentessin arruïnar la vida. Que ell hagués tingut molt fàcil dir jo no torno al Barça. A mi ja em van intentar arruïnar la vida d'aquesta manera, jo no vull tornar a aquest marrón, ho sento molt, el meu temps ja ha passat. Hauria estat molt fàcil, Hauria estat molt fàcil. Però bueno, a vegades alguns se us oblida. Ja m'agradaria veure alguns que traieu tant de pit per Twitter i tal si us haguessin intentat arruïnar la vida. A veure, arruïnar literalment la vida. Us volien a la presó per una cosa que era mentida i que es va demostrar a judici. A veure si traieu tant de pit per Twitter. En fi, anem a repassar una miqueta el que han estat els resultats d'avui, no? També si us ensenyo aquest overlay. Epa! Mira. Us tinc aquí. Veieu, ara aquí puc fer els resultats, no? Venim cap aquí dalt. I aquí tenim un petit overlay, això és overlay del navegador, bàsicament, i podem comentar aquí. Doncs, per exemple, avui hi ha hagut Premier League, anem a comentar primer la Copa del Rei, els resultats d'avui de Copa. Doncs el Betis ha guanyat 0-1 al West Ham gol disco, un gol amb el punxot des del frontal de l'àrea, l'ha fotut un canyardo amb el punxot, bastant escandalós. Tenerife 1, Osasuna 2, no hi ha sorpresa aquí. Almeria 4, Sevilla 1. Abraçada, espera, vull la càmera en gran, abraçada a tota la gent del Sevilla, al seu president i a la seva junta directiva. Abraçada! Un dels equips que està apretant per la no inscripció de Dani Olmo. Podien haver-se preocupat per preparar millor el partit contra l'Almeria, que està a segona divisió i que els ha fotut un 4-1 i els ha eliminat de la Copa del Rei. Ho podrien haver fet, no ho han fet, han preferit seguir menjant l'orella a la Lliga i a la Federació i ara doncs estan fora de la Copa. Una abraçada i jo des d'aquí ho celebro. Clar que sí. I ara a lluitar per no baixar a segona. Una abraçada ben forta a la gent de Sevilla, home. Una abraçada ben forta. El Barça ha guanyat 0-4 al Barbastro i ara a les 9:30 jugant Marbella, Atlético de Madrid i Logroñés, Atlètic Bilbao. Recordeu que queda un partit pendent que és el de dilluns. El Madrid juga contra... Ni me'n recordo. No ho sé. Un equip de primera ref o segona ref, no ho sé. Unión no sé què, no ho buscaré, em fa mandra. Val? Repassem un moment la Premier. El Newcastle ha guanyat 1-2 al Tottenham. Newcastle, Isak, em sembla un jugadoràs. Un jugadoràs escandalós, un dels grans tapats i que crec que encaixaria molt bé el Barça. No estic de broma. Si el Barça no té la fortalesa econòmica per afrontar un fitxatge d'un nou de primer nivell, Alexander Isak és un grandíssim fitxatge. Aston Villa 2, Leicester 1, Bournemouth 1, Everton 0. Em mola tant fer això. O sigui, em mola tant fer-me el flipat, com si fos un parabòlic, aquí dient resultats, com si jo sapigués ben bé qui collons juga al Bournemouth. Escandalós, Bournemouth és l'entrenador Iraola, ha guanyat el 78, he vist el gol, però bueno, igual, com si em sapigués l'11 del Bournemouth, m'encanta fer això. Era el meu somni, jo de petit veia el Futbolint a TV3, no sé si algú ho veia, si algú veia que em posi comentaris, i jo m'encantava. Abans no hi havia internet i jo no tenia internet a casa, per exemple, i per enterar-me del que passava al futbol internacional havia d'esperar-me a veure aquest programa, que es deia Futbolint, que el presentava Joan Valls, i no em sortirà Joan Valls i... no em sortirà, un home amb bigoti.
i t'ensenyaven tots els resums i els resultats i la classificació de les altres lligues. I era la manera d'enterar-te, no? De que l'Arsenal dels invencibles d'Henry ho patava, etc. Això m'encantava, aquest programa. He intentat buscar l'arxiu de TV3 a veure si hi és, i està a la fitxa del programa, però no hi ha cap programa. Des d'aquí, sisplau, hauríem de fer pressió perquè TV3 recuperi aquells programes i els pengi. I algun concret. És que vull intentar veure si aquell programa era tan bo com jo el recordo o és una cosa meva inventada i no era tan bo. Bueno, en fi. Crystal Palace 1, Chelsea 1, 4 partits seguits sense guanyar el Chelsea, que s'havia plantat segon a la Premier pràcticament i ara de cop veu que... És un equip també en construcció, l'estava muntant Maresca, té bona pinta, però ara 4 partits seguits sense guanyar. City 4, West Ham 1. Al final, tota aquesta excusa per parlar-vos del City, que ha tornat a guanyar i que ara mateix està a 6 punts de l'Arsenal, que és segon, i que sembla el City que ara ha guanyat 2 partits seguits, que porta 3 partits seguits sense perdre i que sembla que torna a agafar una miqueta d'embranzida. Jo he vist la primera part, sobretot, m'ha agradat molt Savinho. Crec que s'està començant a adaptar a Savinho. Li ha donat tot el que no té el City ara mateix, que és desequilibri, 1 contra 1 i amenaça a l'espai. Tot això és el que no té el City i això li ha donat Savinho avui. Ha fet 2 assistències i ha participat en la jugada del primer gol, que és un remat seu que toca el defensa i entra. És un gran propi al defensa, però era gol de Savinho. Després ha fet 2 assistències a Haaland, que ha marcat 2 gols. I l'últim crec que ha estat gol de Foden amb un error del West Ham. Southampton 0, Brentford 5, déu-n'hi-do el Brentford aquest any, i el Brighton 1, Arsenal 1, li han pitat un penal a Arsenal per un cop de cap. Jo no havia vist mai un penal per un cop de cap, és a dir, un jugador d'Arsenal vol anar a la pilota, el jugador del Brighton arriba abans, toca la pilota amb el cap i el jugador d'Arsenal remata el cap del jugador del Brighton. Penal, 1-1. En fi, aquests resultats, sobretot el de l'Arsenal, fa que si demà el Liverpool guanya pràcticament, encara suma més punts de distància amb els perseguidors. Per tant, demà Liverpool United i res. Partit del Madrid d'ahir, increïble. Per fi no, ha calgut un miracle perquè expulsin a Vinícius, però després, òbviament, ja ho han arreglat amb l'acte i sempre la covardia dels àrbitres lo dels actes s'hauria de... Perquè amb l'acte del partit és quan li van caure... Amb l'acte del partit d'Osasuna és quan li van caure 3 partits a Lewandowski. Amb l'acte de Hansi Flick li cauen els X partits, encara que després surti Medina Cantalejo a dir que aquesta expulsió està mal. Ja, bueno, doncs haver acceptat el recorriment del Barça, no? O què? El Barça fa un recurs a aquesta sanció, sabem tots que està malament, però no l'acceptem. Què és aquesta puta merda? Val? Doncs ara resulta que amb l'acte que li van fer ahir a Vinícius, segurament Vinícius només estarà sancionat 2 partits. I espereu que no pugui jugar a la Supercopa, que a mi jo crec que jugarà a la Supercopa. Però en fi. Doncs res, he pogut ensenyar-vos l'overlay amb els resultats i tot plegat, que el farem servir més, ja us avanço. I poca cosa més. Una abraçada a tots. Ens veiem dimecres, després del partit del Barça Atlètic Club de Bilbao. Esperem que sigui en victòria del Barça, perquè l'Atlètic Club de Bilbao és un altre club que li té una miqueta de rabieta per aquí, així que celebrarem qualsevol derrota i qualsevol humiliació que li puguem endosar al Bilbao, i si perdem, doncs vindrem aquí a intentar donar la cara de la millor manera possible. Bueno, va, Dios, vinga, que em dóna la sensació que m'estic acomiadant de vosaltres. Vols parar d'enfocar-te tota l'estona? Què és això? Perdoneu els de Spotify, però és la càmera que se li va l'olla perquè aquest micro està com massa a prop i bueno, és igual, ja ho arreglaré. Abraçada forta a tots, ens veiem dimecres. Abraçada, Dios. Barça!